Petards, coca, foc i festa, molta festa. Aquests són els ingredients de la revetlla de Sant Joan. Aquest any, els veïns del barri de l'Estalvi i Can Serra van organitzar conjuntament un sopar i ball a la plaça Joan Alzina. Són les 12 de la nit, però encara n'hi ha que tenen forces per fer volar pels aires les brases del foc de la plaça Joan Alzina. La part nord de la plaça es va convertir en el refugi dels més addictes a la pólvora, petards de totes mides i colors i, sobretot, coets. A la zona sud, els tranquils. Entre els veïns de Can Serra i l'Estalvi hi havia qui encara romancejava per les taules, encetant encara alguna coca de fruites o de crema. D'altres, però, des del primer moment en què l'orquestra La Reina de la Nit va començar l'espectacle, no van parar quiets. Després dels pasdobles, xatxatxàs i rumbes, va arribar un dels moments àlgics de la nit, el ball de totes les edats, una dansa que ja s'ha convertit en tot un referent per als fanàtics de les orquestres, el No rompes más de Coyote Dax. A les taules, alguns preferien tirar de cava i seguir provant la coca de Sant Joan, però els més animats van culminar la festa amb una conga que va rodejar tota la plaça. Entre ball i ball, i sense donar-se en compte, es va anar fonent la nit més curta de l'any.